La sala Punt de Comerç del Mercat Municipal de Molins de Rei ha estat l'escenari de les xerrades de consum titulades Informació sobre els al·lèrgens, una sèrie de conferències que s'han organitzat des de la Diputació de Barcelona amb la intenció de proporcionar informació als establiments de restauració de la vila sobre les substàncies o aliments que poden provocar al·lèrgies o intoleràncies al consumidor. Els principals punts que s'han tractat durant aquests col·loquis han resseguit temes com la vigència de la normativa, la tipologia d'establiments a qui afecta o com s'ha de fer arribar aquest tipus de dades al client, a través, per exemple, de les anomenades fitxes d'elaboració o identificadors. Una sèrie de consells molt útils tant per a restauradors com a per propietaris de comerços de productes alimentaris.